i estarem a punt per anar a pescar demà de bon matí. Saps una cosa? De bon matí els pardals agarren cucs, però no són pardals. Com ho has endevinat, nanet? Fa molt de temps que no hem anat a pescar. Espere no haver-ho oblidat. Tranquil, nanet, que si està Pere Picapedra, tot un expert en pesca. Anem per la barca. A on anirem, Pere? Al llac Grava, on si no? Al llac Grava? Ah, sí, el que té una illa al mig. Però hem d'estar allí demà de bon matí. Dino creu que també va. Esta volta no vindràs, Dino. Així és la vida, Dino. Bé, nanet, ja està tot preparat per a demà. Dino, què estàs fent? Ja n'hi ha prou, Dino. T'he dit no. I quan dic no, vull dir no. Escolta, Pere, no és en el llac Grava on aneu vosaltres a pescar, a on han vist una criatura estranya rondant per allí? És veritat, Vilma. He llegit en algun lloc que és meitat home i meitat llopsaure. Sí, diuen que l'han vist quan hi ha lluna plena. Tranquil·litza, Dino. La mare et protegirà del monstre. Això són tot mentires. Ah, escolta, Pere, què et pareix si anem a algun altre lloc, eh? Chaparro, eres un cagarrita. No em digues que creus en eixos destarifos. Està més clar que l'aigua. Eixos rumors els ha escampat algú que vol per ella sol. És un bon lloc per anar a pescar. Te ho assegure. Deu ser un home llopsaure molt egoista. Cagarrita, això són destarifos. Vos dic que tot això és només ficció. Crec que Dino vol dir-nos alguna cosa. Deixa-ho estar, Dino. Demà de matí estarem pescant i acamparem a la vora del llac. Lluny, ben lluny de l'illa. Aneu a espai, xicots. Ja ho has sentit, Cuchi-Cuchi. Recorda'm que porta el meu garrot. Ser previngut no va mai malament. Aneu fent lloc en la rocanevera per a tot el peix que portarem. Adeu! I que tingueu sort! Fes lloc en el traster, Betty, per si de cas pesqui alguna sabata vella. Oh, que despistada que sóc. He oblidat donar-li el garrot a Cuchi-Cuchi. Meu dius o meu contes. Oh, he oblidat el meu garrot, Pere. Oblida-ho, nanet. Això és el que he fet, ho he oblidat. Tranquil·litza't, no et farà falta, perquè tu únicament et dedicaràs a observar com pesque. M'agradaria tindre el meu garrot. Deixa de queixar-te, nanet, i continua remant. Ja he remat bastant, Pepe, pesquem així mateix. Espavila't, nanet, i rema una miqueta més. Ah, escolta, Pere, em fa l'efecte que va ploure. Val més que reme cap a la vora. Calma't, nanet, calma't. Només seran 4 gotes. Ai, mare, estem acostant-nos a l'illa. Nanet, fixa't com pesca i tranquil·litza't. Mira, les 4 gotes. Oh, vaja, quin ruixat. Ens xoparem, nanet. No només això, Pere. Anem a afonar-nos. No et preocupes, remaré fins la vora. No, Pere, et dirigeixes cap a l'illa. Per favor, pega la volta. És una broma de les teues? Qualsevol lloc és bo en una tempesta. Ho sabia. Sabia que acabaríem en l'illa. Tranquil, nanet, quan acabe de ploure...